passejarem per la, per la Rambla, un passeig construït pel llit del torrent de la Riera, de sentit torrent de la Riera, desviat a on està actualment el Passeig Mallorca. I bé, les Rambles és on venen les flors, és el carrer de les flors. Cada dia obrin les floristeries i poden passejar tranquil·lament. Malament ara no ho sembli, és un punt neuràlgic de la ciutat, o sigui, normalment hi ha molta de gent i la Rambla és un passeig molt tranquil. Malament hi hagi gent, dins la gent que hi ha tranquil·litat. Hi ha molta tranquil·litat, en realitat. I hi ha edificis, hi ha... Sobretot, el que la caracteritza és les flors, les parades de flors. Aquí sempre les trobaràs obertes, a no ser que hi hagi qualque contratemps, però generalment les parades de flors estaran obertes. És molt... ja dic, és una passejada molt tranquil·la. Ai, les oeres. I bé, i anant caminant a poc, bona lletra, i bé, i aquí vos vaig ensenyant un poc les parades de flors. Com veus, és una caminadeta curta, perquè és curt, perquè és un passeig molt curt, però ja ho dic, si qualque dia aneu per Palma i voleu caminar tranquil·lament i sentir-vos lliures, aquest carrer és ideal. És ideal de veres. Ja vos dic que hi ha moltes parades de flors, hi ha... no ho sé, és la llibertat de poder estar allà, de malament sigui la mascareta, de poder ensumar la llibertat. Que sí, que ara amb la mascareta és molt difícil. Mireu les flors, mireu quines floretes tenen a les parades. Sí, les oeres, ai, és que amb la mascareta se m'abaixen. Mare meva, la mascareta. Ai, Déu meu. I bé, és un camí molt tranquil, com vos deia, i bé, i ja ho heu vist, hi ha moltes parades de flors, això, moltes parades de flors, on ara, aquests dies, faran... O sigui, vendran molt perquè ara ve 14 de febrer, dia dels enamorats i tal, i aquests dies, i tant dia 14 de febrer
com per Sant Jordi, com Tots Sants, o sigui, dia 1 de novembre. Aquests dies solen vendre molt, o sigui, aquí sol estar ple de gent, malament, siguis de matí, siguis hora baixa, la gent aprofita. I bé, espero que vos hagi agradat la passejada per la Rambla. Espero que hagi estat aliè, hagi estat divertit, vos hagi entretingut molt. I bé, ara d'aquí poquet, ara estic arribant al final del carrer, les ueres, ai! Això amb la mascareta de roba no me passa, veus? I com us estava dient, ara vos ensenyaré al final del passeig de la Rambla. I bé, això està